Sempre hem reclamat que calen vies segures, que cal un passatge segur perquè les persones que fugen de la violència, de la misèria i de la mort puguin arribar a Europa. Si els estats no ho fan, des de les ciutats podem ajudar a fer-ho possible, ajudant aquells que ajuden en ruta i en els llocs on ara mateix la gent lluita entre la vida i la mort, com és la mar Mediterrània. Per això hem creat aquest nom, Safe Passage Barcelona. Avui presentem concretament un conveni que hem fet amb les dues entitats, de 100.000 euros amb cada entitat per ajudar-los en la tasca que fan quotidianament, però que més enllà del conveni de l'aportació econòmica va molt més enllà d'això. Nosaltres diem que elles ens representen i que no només defensem la seva tasca, sinó que els hi agraïm la seva tasca, que pensem que és absolutament imprescindible i que, per tant, estan sota la nostra protecció. És a dir, també que aquells que ataquin, qüestionin aquestes entitats i els seus vaixells, ells que estan defensant la vida a la mar Mediterrània ara mateix, si els ataquen amb ells, ataquen la ciutat de Barcelona. I la ciutat de Barcelona farà tot el que estigui a les seves mans per defensar la seva tasca i per assegurar que la puguin fer en condicions de màxima seguretat, dignitat i màxim reconeixement. Fa un any, Barcelona es convertia en un exemple. Mig milió de persones unien les seves veus amb un sol clam: l'acollida, la benvinguda i els braços oberts. Nosaltres, com avui, també hi érem a Malastral. En tot aquest any que ha passat no ha canviat res, sobretot en temes d'acollida, no? Però sí que hem treballat per arribar a acords que demostren que junts no ens aturarem i que no hi haurà descans fins que el mar deixi de ser una gran via de fugida. En aquests dos primers mesos de l'any 18 ja portem 400 persones que han mort ofegades. Per això la situació que han provocat els estats i també la Unió Europea és totalment inhumana. Com deien abans, és il·legal, perquè ens sobta que nosaltres, les organitzacions, nosaltres, la ciutadania, tinguem que fer que els propis governs o que la mateixa Unió Europea compleixi la llei. No? Tenim l'Estatut dels Refugiats, tenim el dret internacional humanitari, tenim el dret del mar i sistemàticament no compleixen.